Bé, deixeu-me que us enviï una salutació des de l'Institut Premià de Mar. Disculpeu que no estigui present, però sí que em fa molta il·lusió poder defensar, encara que sigui des de la pantalla, el nostre projecte, la nostra proposta d'aquest itinerari filològic amb aquesta referència al grec, que és essencial, perquè és essencial amb el nostre projecte educatiu. I el plantejament és molt senzill. Busquem identificar els centres amb uns trets que ens diferenciïn de la resta i ens trobem en una situació en la que tenim una trajectòria d'uns anys ja molt afermada de treball en pro de les clàssiques. Tenim els recursos humans, tenim un professorat que s'hi aboca, que hi posa tota la passió del món, tenim les famílies que ho demanen, tenim consolidada, per tant, la demanda per part de l'alumnat i es tractava de veure-ho i de viure-ho com una oportunitat. És a dir, si caiem amb el parany d'anar a la defensiva, de defensar el grec d'una manera com s'ha fet sempre, és que és l'arrel de la civilització, estarem actuant d'una manera reactiva i es tracta d'actuar d'una manera proactiva i viure com una oportunitat per identificar el centre, per tenir un projecte educatiu diferent i per oferir unes oportunitats. És una oportunitat, en definitiva, per a l'alumnat del nostre centre que puguin seguir aquest itinerari, que puguin formar-se amb una solidesa enorme i amb unes enormes garanties per afrontar el futur. És d'aquesta manera com ho entenem al centre. Generar vocació, generar l'expectativa i un cop que ja tens això, doncs treballar el que serà la demanda i les vies de sortida, que n'hi ha moltes, i a les filologies els alumnes no tendeixen a estudiar filologia, doncs caram, és un buit, algú l'ha d'ocupar. Doncs fem-ho, i fem-ho amb aquest convenciment i fem-ho amb aquesta solvència i amb aquestes garanties de la feina ja consolidada.